president reclam la crearà el Bé, espero que no se m'oblidi de res perquè jo no he preparat això mai. I jo anava a dir als guirros i a aquests músics que estaven reunits en la plaça que avui dia estaríem així fent un homenatge per ells a tota la història de la banda. No sé, ja comença... Els nervis ja comencen a pescar-me la memòria. Bé, és un orgull per mi, en honor, ser qui replega este premi com a president de la nova agrupació. He tingut la sort d'estar en una etapa de l'agrupació, de la història de l'agrupació, on se van estos premis, on han hagut molts canvis, moltes millores i ha prosperat molt més. Però bueno, això no és gràcies a un president. Dirigir una agrupació és algo molt difícil i és un mèrit de tota una junta directiva, no només la present, sinó la passada, futura. Per això jo avui he volgut convidar a gent que ha fet història en l'agrupació, com són les nostres amics cecilianes, la primera presidenta de l'agrupació, que també és un punt important en la història de l'agrupació. Estan així la nova generació també de les dames cecilianes, la directiva actual. També he convidat al director de l'escola, perquè, ja que dir, hi ha una escola amb 170 alumnes, comença a tindre ja pes i solera i importància. D'aquesta forma, convidant a tots estos, fem menció al passat, al present i al futur de lo que és esta societat. I crec que ja ho tinc tot. Agrair a l'Ajuntament per este premi i com no, a Manuel Ostapedra per obrir-nos els ulls i mostrar-nos el que és la nostra història, cosa que segurament la meitat no sabien com hem arribat a on estem. Volia fer jo també un obsequi, no li vaig a fer així a Ferran, que també és part de la història perquè és el president i és músic, el primer alcalde i músic del poble. No li vaig a fer l'entrega de la nostra insígnia de la banda perquè sent músic ja la té, per tant, la vaig a fer a Manolo com a presentador. Moltíssimes gràcies. Perdó. I com no, volia dir-ho al final, però se m'ha oblidat, també he convidat a la nostra bandera i la nostra bandera que ja porta més de 25 anys. Aquesta bandera sí que és el passat, el present i el futur, perquè sempre estarà. Les persones canvien, però la bandera sempre estarà ahí. I bé, ara ja, sí, Manolo, la paraula. Si alguna persona li fa il·lusió veure en el facsímil del llibre de repartiment el nostre poble, doncs molt de gust la posta perquè pugueu mirar-lo. Ahí tenim l'any, l'escriptura en llatí i la traducció i els dos vegades que eix el nom de l'enemic, que per cert la segona vegada acaba en R. I dir-vos també que és el 1700 quan el Beni desapareix de les escriptures d'escacs i tot i se queda sí David. El que passa és que, clar, la fonètica canvia. Sí David en ser trencada com Silla, que diguem Silla, filla de fillar.